camí de silenci i de pregària que reconeix la força de contemplar plegades i fer-ho en comunitat. Defensem la creació d'espais de fraternitat que ens permetin prendre consciència de la interdependència mútua i de la vulnerabilitat que compartim com a ciutadans d'aquest planeta. Confiar és treure'ns el pes de la solitud per posar-lo en algú altre o l'altre, que l'acull a la vegada que ens fem depositaris del pes dels altres, d'aquells que confien en nosaltres.